Catalunya, amb més història. I com va néixer tot plegat? Mira, parlant d'història, millor que t'ho expliqui el Xavi, que és el director del SAM. Xavi, escolta'm, explica'm com va néixer l'esgrima. L'esgrima, al final, és de l'origen de la humanitat, és a dir, matar i que no em matin, a l'època primitiva, els humans, pals, pedres, afilades, molat, llavors sí que és cert que després van apareixent les armes. Sí, els primers tractats que apareixen dibuixos i gravats d'esgrima són a Egipte o a la Xina. Molt fa molts anys. A partir d'aquí comença a haver ja les normes, una mica l'esgrima, i vindria per aquí. Els orígens serien o bé Xina o bé Egipte, una miqueta així. Bueno, i aquí, Sant Barcelona, porteu molts anys, Des del 1970, era? 1976. Portem quasi tant com la història de l'esgrima. O sigui, ha vingut el lloc més històric per aprendre'n de veritat. Ha vingut el lloc que porta més anys en Catalunya i un dels més antics d'Espanya, correcte. Bueno, jo tinc ganes de practicar. Què hem de fer? Això et deixo ja amb la Maria i això ho fas tu i la Maria. Perfecte, Maria. Primer ens hem de vestir i un cop estiguis vestida d'esgrima t'ensenyo els passos bàsics i ja et deixo tu sola. Jo t'ajudaré, però et deixo tu sola. Vinga, va, que ja m'hi veig. Ara ho veurem, segur, Conxita, però una mica la roba és com aquells que van a fer mel, no? Sí. Els que van amb un casco més gros, aquells, bastant més gros, però van tots blancs. De blanc, i així amb la rejilla. Però els que fan esgrima, jo haig de dir que van amb un traje com més estretet, o sigui, més posadet al cos. En canvi, els altres, els que fan les abelles, van més amples. Has anat a marcar una mica el tipín? Sí, És que es noti que estic en bona forma, tu. Voleu veure-ho? Clar que ho volem veure. Vale, doncs va, dintre vídeo. Bueno, ja estic a punt, ben equipada, Maria? Sí, molt guapa, molt guapa. Això m'agrada, tota blanca, nuclear. I escolta'm, ja et veig aquí, preparada per la lluita. Exacte, però per estar preparada primer has de saber lo bàsic. Llavors, lo bàsic és ficar-se en guàrdia. Llavors, mira'm, ets dretana? Sí. Vale, doncs mira cap allà. Sí? Vale, llavors, ara el peu dret el tires cap endavant, la punta. Així? Perfecte. I ara has de flexionar-te. Perfecte, així perfecte. És la guàrdia, això. Guàrdia, nen, guàrdia! Perfecte. I ara, per moure't cap endavant, has de tirar el peu cap endavant i després el de darrere. Ahí, perfecte, un altre cop. Ahí. Molt bé, tu, això! Aviam, guàrdia! I pes... Perfecte. Bueno, ja estic suant. Sí, ja està perfecte. I ara, si vols tirar cap endarrere, el mateix, però movem primer el peu de darrere. Eso és. Perfecte. Superbé. I ara, el més important és tocar. Com tocar? Tocar a l'adversari. Ah, clar, l'hem de tocar amb el sabre. Llavors, per tocar has de fer un fondo. Toque, vale. En guàrdia. Sí. I em puges cap endavant. Ja està. Això ho haig d'encarar cap endavant? Exacte. Com si el volgués matar. Bueno, entén-me. Bueno, tocar. El vols tocar, sí, exacte. Ja està, és així. I això no punxa? No fa mal ni res. Ah, no fa mal, mira. M'han dit, però abans estava als camerinos i m'han dit que això no fa mal, però que et queden uns moretons. Bueno, clar, perquè la gent també dona molt fort, però no, i vas molt equipada, Ja veuràs que no et passarà res. I abans de començar, ens protegirem pel que pugui ser. Ja estic ben equipada. I escolta, Maria, amb qui jugo, amb qui tiro allò que dèieu vosaltres? Ara agafarem a la Clàudia. Molt bé, Clàudia, Encantada, guapa. Bueno, protegeix-te pel que pugui ser, Que jo no tinc gaire bon encert, a vegades. Home, amb el que t'he ensenyat, vas bé. Home, tinc una bona mestra, la Maria. Doncs va, en posicions. A punt, Clàudia, estàs a punt? Estic a punt. Vinga. Preparat? Llestos? Ja. Ui, ja m'han tocat! Has de ser més ràpida. Vale, Maria Costa, que em dones suport una mi, Preparat? Ja. Que no!
Què us ha semblat els soltironets que faig, Estàs una mica entre això, apicultora i astronauta. Té una I amb aquest fusió. pipín et marcava tot molt bé. Que es nota que vaig al gimnàs? És que es nota, que faig exercici. Què fas, aquagym o això? Aquagym m'agrada molt, sí. Un aquagym, però no faig el normal, faig un que és més fort. Intensiu, diu, intensiu, que és més fort. I què vol dir més Hi ha fort? un que fa la gent més suau, així, i el meu és més fort. Però toques de peus a terra o no? Quan fas No, l'aquagym? hi ha moments que no, que et fan anar amb les cames així. Això, aquest és l'intenso, és aquest. Aquest, jo faig l'intenso. El que flotes. Es nota, mira, és que es nota, toca una mica A veure. el braç. Nota, sí. Toca el braç, toca Guillem el braç. Mira, no en les dues mans, ho he de La fer. cuixa, si voleu, també, però jo tinc... Es nota forta, no es nota aquí, home. Un ha de fer exercici. Hi ha bona bastant cuixa forma, aquí. Sí. Ho heu vist o no? O sigui, t'havien de tocar de cintura per amunt, que no sé si ho sabíeu, això. Jo no he entès mai qui guanya aquí. Mira, això és molt fàcil. Nosaltres no vam fer-ho, no ens van connectar, però el normal és que vas de cintura cap amunt, et posen com una reixa, com si fos una malla metàl·lica, sí. i després vas connectat a darrere amb un marcador. Després tu vas cap allà i toques. Quan toques a l'altre, el seu marcador se li activa, que l'han tocat un cop. Qui guanya, el que té menys tocades, clar. Clar. És xulo, de fer. No sé si ho heu entès, perquè us veig una cara de Sí, peixos. sí, clar, que si més et toquen, clar... Perquè això metàl·lic el que fa és connecta amb la màquina i va sumant, perquè deia... Sona com un xiulet i tot, que fa com... No? No pitava allà, perquè suposo que si hagués pitat tothom hagués acabat boig, m'ho estic Clar, aquí l'habilitat, suposo que més que donar, Ràpid, has de ser ràpid. és tenir els reflexos aquests com Com ho per fas, això? per anar evitant Caram, que et quin- toquin, no? Mira, molt bé, et quedes... Molt bé, aviam, Guillem. Escolta'm, sembla un ball ortopèdic, sembla que feu. No ho acabo de veure així, això. Escolta'm, jo no sé si el moviment és estic molt contenta perquè realment me n'han ensenyat molt i aniré a fer un curs intensiu. Ah, sí? La Clàudia, amb la càmera, I tu has també ens ho va dir. agafat en sèrio, això? A mi m'agrada, quan hi vaig, has d'aprofundir en els temes. No pots quedar allà a la superfície, no prens res, sinó la vida. Però fas tantes coses que si haguessis d'aprofundir en tot el que fas, malament rai. Bueno, mira, Si haguessis escolta, bueno, tot no ho puc fer-ho, però vaig escollint coses i l'esgrima és un dels A escollits. llançar-te amb tirolina hi has tornat o no? No hi he tornat. Ni tornarà. No vaig escollir això, Això m'ho Un vau trauma, marcar vosaltres. té un trauma amb tota la d'aquell mala dia. fe del món. Sí, que em riuen, els bandidos, I ja ho sé, això. No, estic molt contenta amb el Xavi, sisplau, Xavi i Maria del Club Sant Barcelona d'Esgrima, que us heu portat molt bé i m'heu ensenyat molt. I la Clàudia, no? La teva oponent. La Clàudia... Clàudia, la meva oponent, i la Clàudia, la càmera. Això. Que ella després Les fa Clàudies. meravelles amb tots els vídeos, que això s'ha de dir, Per que ser no es la veu. Clàudia, la teva oponent, tal com va començar, et va atacar la cara, Sí, ja ho vaig veure. Escolta'm, quan et claven això a la cara, potser heu sentit, tu t'has esbarat, Sí, Guillem, sí. Perquè sona, com que és metàl·lic, sona, i per dintre et fa com un ressò. I tinc una idea que això pot ser similar a allò que passa als que fan a la Patum. Sabeu que n'hi ha uns a la Patum que van amb tot de cos al cap, que són com herbes, i després els hi explosionen els salts, petardos? Sí, els que van a la Patum, que fan els bojos aquests que es posen tot allò i van sonant els espartecs al cap. És el mateix, però més light. Bueno, jo crec que a la Patum no hi aniré a fer això, Ja us ho dic. Però jo crec que si t'hi poses ara pots arribar als Jocs Olímpics. Mira-la com riu. Doncs mira, sí, amb constància, perquè em van dir que l'esgrima el que té és com una meditació i fas molt exercici i tu et penses que no. Aquell traje el vaig suar, Em sembla que no, perquè el van tenir que Passa que arrencar. com que és blanc, no es veu tant, no? Si sues. No, però Serà per sues això, perquè els segurament per passets això. aquells, o sigui, el passet era així, 1 i 2, pam, Sí. 1 i 2 enrere. Tu et sembla que no, això, però tu tens tensió i has d'anar endavant i 1 i 2, pa. Això va treballar molt el glutis, tant. Jo a la cama vaig sortir d'allà amb unes agulletes el dia després. Mira que estic preparada i en forma, però tenia agulletes, jo. Sí. I hauríem de proposar algun repte aquàtic. A mi m'agrada l'aigua, sí, m'agrada. No, si la idea és que no t'agradi, alguna cosa que no t'agradi. No, m'agrada tot, perquè mira, jo m'hi adapto, si no m'agrada, doncs mira, escolta, Mira, ho provo. xerrant, ens veiem demà, que deies, fins demà. Ara me'n vaig al carrer a demanar coses a la gent, ja us ho explico.